Segons una enquesta de la Generalitat, més d'un 60% dels visitants que venen al nostre territori visiten algun espai arqueològic. Actualment, les agències de viatges ofereixen cada cop més diversos paquets per visitar ciutats amb una forta empremta arqueològica, entre elles Tarragona, uns serveis que tenen un preu segons turisme alt o molt alt, el que suposa una oportunitat pel territori. Tot i això, asseguren que queda molta feina per fer en relació al turisme arqueològic. Una de les principals assignatures pendents ha de ser incorporar més la perspectiva dels arqueòlegs en la gestió d'aquest turisme. Des del turisme hemos ayudado poco a un cambio de mirada de ese otro lado de la calle, dado que a veces la manera como hemos gestionado determinados espacios o como hemos generado relato de esos espacios no ha generado la suficiente complicidad por parte de ese ámbito más puramente de l'arqueologia. Sobre turisme i arqueologia se n'ha parlat a Tarragona en un fòrum que té com a principal objectiu trobar la manera de fer emocionar a través del patrimoni. Pel Patronat de Turisme de Tarragona, per aconseguir aquest objectiu cal continuar treballant en tres vies: augmentar la promoció de Tarragona dins del mapa mundial, posar facilitats d'accés al patrimoni i, per últim, profunditzar en el coneixement i la interpretació dels diversos monuments. Precisament en aquestes línies de treball, la ciutat de Tarragona ha rebut el distintiu de Ciutats i Viles amb caràcter. Gràcies a aquesta distinció, Tarragona s'incluirà en el conjunt d'accions que té prevista l'Agència Catalana de Turisme en 2018, aprovechando el any del turisme cultural. Tarragona quiere y está haciendo un esfuerzo también para trabajar en este sentido. Aquest ha estat un dels actes destacats de la Setmana del Patrimoni que se celebra aquests dies a Tarragona amb motiu del 17è aniversari de la proclamació de Tarracó com a Patrimoni Mundial de la UNESCO.